Damaris Gelabert té una llarga trajectòria al món de la música i les cançons per a nens i nenes. Els seus 12 discos sonen a cases i escoles. Fins ara, però, era música sense imatge. I pensàvem que hi faltava, no? Que hi faltava donar la imatge en aquestes cançons, especialment perquè moltes vegades anar cap a l'escola, cap a casa, molts pares senten les cançons però no saben ben bé qui les canta aquesta cançó o com fan el gest o el moviment per cantar aquesta cançó. Per això ara presenta un nou DVD amb les cançons més conegudes i algunes d'especials. L'esquena és la meva pissarra. El rodatge ha sigut també especial, ja que hi han participat molts infants i famílies de Cardedeu i s'ha gravat a escoles i d'altres localitzacions també de Cardedeu o als voltants. Jo que treballo especialment amb nens petits i amb famílies, veig que el recurs visual enriqueix molt la cançó i crec que per l'experiència que estic veient d'aquests dies posant-li als nens les cançons amb les imatges, la veritat és que la seva reacció és molt bona perquè, clar, reben moltíssim més, no només a l'àudio, sinó també com es balla aquella cançó, les imatges. El dissabte dia 30 es farà un concert presentació a Granollers i també se'n faran a Barcelona, Lleida i Girona. Passa amb el mig, doncs arriben a ciutat un cavaller i